Bon dia a totes i tots. Com sabeu, fa unes setmanes es va acordar la suspensió de les llicències de les obres en els nuclis primitius de la platja de Gandia. És una acció que no suposa la paralització de l'activitat productiva, sinó que només implica aquestes llicències d'obres majors, perquè se segueixen fent qualsevol tipus de rehabilitació. I això per què ha sigut? Per repensar sobre una part important del nucli històric de la platja de Gandia, a fi de poder millorar aquesta trama urbana amb els objectius de sostenibilitat de l'Agenda 2030, uns objectius en què es prima la mobilitat, es prima aquesta ciutat amable, resilient, inclusiva, segura i sostenible, que és necessari per al nostre futur. Aquesta suspensió va aparellada a un pla de participació pública. Però no volem que aquest pla de participació pública necessari i que exigeix la normativa siga un mer tràmit, sinó que volem que la ciutadania de Gandia s'impliqui en tota aquesta aposta de reflexió compartida per poder seguir treballant per aquesta ciutat saludable, aquesta ciutat amable, aquesta ciutat sostenible. En concret, com sabeu, els objectius d'esta actuació, o d'este, diríem, pla de reforma interior, és augmentar les dotacions públiques de tota aquesta zona, esponjar-la, integrar-la paisatgísticament de tal manera que els vials siguin més acollidors, més amples, més amables amb el ciutadà, i en definitiva crear en tot aquest espai un entorn que siga afavoridor per un costat de la residència i per un costat també d'un turisme desestacionalitzat. Demà començarà ja eixa, ho penjarem en un formulari en la pàgina web, la primera fase d'eixa participació pública, oberta a tota la ciutadania, però on la platja de Gandia i els veïns i comerciants de la platja de Gandia tenen un paper primordial, perquè al capdavall tant els que viuen com els que usen més aquest entorn són els més afectats i els que més interès han de tindre per poder decidir, en definitiva, dins d'aquestes coordenades d'urbanisme participatiu que des de el govern del Serpis tenim establits, poder decidir quina ciutat volem entre totes i tots. D'ací un mes i mig, es plantejarà ja una segona fase. Una segona fase en què es treballarà ja més específicament per mitjà de tallers sectorials, on els diferents agents socials, econòmics, les associacions veïnals, les persones més interessades participaran en aquests tallers per concretar més aquestes mesures a tindre en compte en aquesta Gandia del futur, en aquest urbanisme del futur, aquest urbanisme post-Covid, en què les persones són el més important, en què el vianant és jeràrquicament qui mana, i en què s'han de dotar els espais necessaris per a eixa nova urbanisme, eixa nova ciutat, sempre contra l'especulació i entenent que l'espai públic és un espai de totes i tots en què tots hem de decidir conjuntament. Aquesta repensada del planejament urbanístic que planteja el vicealcalde, el regidor d'Urbanisme, Pep Alandete, se sumaria al gran número d'iniciatives que estan desenvolupant-se i que van aportar-nos a construir la platja que encaixi en l'agenda 2030 com no pot ser d'altra manera, en el compliment el màxim possible, rigorós, dels objectius de desenvolupament sostenible. Totes les mesures
Els plans que es derivaran d'aquesta iniciativa seran decisius per a aquesta transformació. I se sumaran a les obres que estan desenvolupant-se en aquest moment i altres que posaran en marxa en breu, però que totes elles tenen en comú que seran últimades, l'última acabaria en el 2022, però la majoria culminaran en l'any proper, en el 2021. I és, jo ho vaig dir en el seu dia quan vam presentar, sobretot en el pla de manteniment i millora de vials, que és el que està remodelant el passeig marítim, les carrers Cibeles i Balears i reasfaltant el Clot de la Mota, deia que eixe pla de vials, la construcció del depòsit fluvial, del depòsit d'aigües pluvials de Clot de la Mota, el pai d'equipaments privats, el pla de sostenibilitat turística, el propi bulevard que ja ha sigut finalitzada l'obra, falten òbviament les vies de servici i les vies de servei, i l'últim tram que està incorporat i planejat dins del pai d'equipaments privats. És a dir, tot això forma un ambiciós pla de transformació de la platja. En un any i mig esperem i desitgem que els equipaments de la platja hagin, que estem ara posant en marxa, executant o planejant, hagin sigut capaços de transformar la vida quotidiana dels ciutadans, dels comerciants, dels hostalers i dels visitants. És a dir, construint un espai, com deia Pep, molt més amable, respectuós en el medi ambient, sostenible. És a dir, aquest és un poc l'objectiu. I que això, a més, servisca de punta de llança per a fer més atractiu el destí de Gandia com a destí turístic, no? És a dir, Gandia, i lògicament, com no pot ser d'altra manera, el principal actiu que té, que és la platja de Gandia. Nosaltres avui celebrem la Junta de Districte, una Junta de Districte en la platja, precisament perquè, com ha anunciat Pep, els que tenen que ser els principals protagonistes d'aquest procés participatiu són precisament les persones que treballen o viuen a la platja, perquè són els primers afectats i beneficiats de les iniciatives que es faran. Per tant, el sentit de la Junta de Districte d'esta vesprà no és altre que demanar-los que la participació siga massiva per part dels residents de la platja. Home, hauria de ser massiva per tots els residents de Gandia, però sobretot els de la platja és imprescindible aquesta participació.